Bueno, i ara seguim, passem de Deltebre, de la plantada de la Festa de l'Arròs de Deltebre, cap a un altre festival, que serà el proper 18 de juny a Amposta, a lo Riu Sona. Crec que tenim per aquí a Ramon Bel, regidor de festes. A veure si el sento o el veig. Bueno, m'estàs sentint-te'ns. Bona, Ramon, com estem? Ara sí que et veig i et sento perfecte. Sempre ens en la partida, perquè no anava massa bé i ara... Un moment, si poguéssiu pujar el volum perquè el sento molt fluixet, estaria molt agraïda, companys de realització. Vale, Ramon, com estem? Com se presenta este Riu Sona a Amposta? Una altra edició, aquesta del 2022. Bueno, amb moltes ganes i esperant que sigui tot un èxit, que funcioni molt bé i que siguéssim aquell referent que volem ser a nivell de territori i sobretot de països catalans, perquè estem, com sempre ens agrada dir, al vell mig de València i de Barcelona, de Castelló, de Tarragona, i volem que sigui Amposta en aquest cas i també les Terres de l'Ebre siguin aquest punt d'unió entre els dos espais, no? Ho tenim tot preparat, ho tenim tot disposat, només fa falta que arribi el dia, que comencem ja a muntar barres, a muntar escenaris i que vingui moltíssima gent a veure el festival. I el que tenim enguany, pel que he vist, és un canvi d'ubicació, evidentment, un canvi d'ubicació, perquè este pavelló d'octubre està en obres, i on us traslladeu? I si aquest trasllat té implicació en les festes majors d'Amposta, si té alguna cosa a veure? Bueno, com a bona ampostina, suposo que tu t'interesses perquè t'interessa saber què farem a Amposta, festes. Evidentment, el pavelló, a l'estat enderrocat, ens ha creat aquest problema d'ubicació. Bueno, a Amposta tenim alguns espais on podem fer realitzar coses. Bàsicament, al Riu Sona el que fem és traslladar-lo al triangle que fem ja sempre a les festes de joves a la Festa Major. Aquest triangle que tenim entre la pista de l'atletisme i el canal, i allí ho podem treballar bé perquè tanquem al carrer i ens crea una seguretat important a l'hora de realitzar-ho, no? I les festes majors, en principi, te puc avançar un poc perquè no ha explicat massa a ningú de l'Ajuntament ni tampoc vull desvetllar moltes coses, però és evident que el pavelló no es podran fer i el que farem serà fer el ball, en aquest cas, al pàrquing de les antigues piscines, ubicat molt a prop del riu, i la part més jove la farem a l'espai este del triangle, no? I moltes activitats per tota la ciutat. Però estem en el Riu Sona, se realitza el dia 8 de juny, a l'espai aquest del Triangle, amb 12 hores de música en directe. Per tant, ja et tornaré a cridar, no?, per a que em vinguis a explicar la prèvia de les festes majors d'Amposta. Però un Riu Sona que l'any passat va ser un format, al que jo hi vaig poder assistir, va ser un format més relaxat, no?, amb cadires i demés, i aquest any torna el Riu Sona com era el 2019 abans de la pandèmia. No és així, amb ganes, suposo, per part del públic, que li agrada el rock i el pop català. Sí, evidentment, el target que tenim nosaltres pels artistes que portem és el target aquest de rock pop català, però bueno, que no és tot català perquè venen bandes i formacions que canten en castellà. Recordar que Sur, que és una de les que ve cantant en català i castellà, o Háblame de mi presente, o altres bandes que també tenen cantants en castellà, però sí que té aquest target possiblement més català. En ganes de realitzar, a més, aquest any, nou formacions, nou bandes, que és novedós. Jo no sé si mai a la Terres de l'Ebre tanta banda. Tenim dos escenaris, el qual el que generem és que hi hagi 12 hores non-stop, que no pari la música en cap moment, mentre una banda actua a un escenari, a l'altre escenari del costat, i a l'altra banda fent les proves de so, sense so, evidentment, internament, perquè quan acabi una formació comença l'altra. Jo crec que és una oportunitat d'or per anar de festival. T'agrada o no t'agrada les formacions? Jo suposo que de les 9 formacions que hi ha alguna, possiblement et pot agradar més o menys. Hi ha una sèrie de barems de preus per agarrar totes les edats. I ho dic en valor, això, no? Valor festivals, parlo plural, que muntem a Terres de l'Ebre, no en posa suplements. No moltes poblacions de les Terres de l'Ebre. I el que hem de fer és donar suport, és apoyar-ho i anar, perquè si no... i els festivals en general no acaben de funcionar, al final acabarem de fer-los. I llavors ens trobem, com fa molts anys enrere, que no hi havia res a Terres de l'Ebre i ens tocava desplaçar-nos a Tarragona, a Reus o a Barcelona. Ai, sí, que ens tocaven altres puestos. Aprofitem i estimar tots aquells festivals que es faiguen. Per tant, moltes gràcies, Ramon. I l'última pregunta, de manera molt breu, on se pot aconseguir les entrades, no? O si encara n'hi ha, no, com està la cosa? A on els meus telespectadors poden aconseguir les entrades per anar al Riu Sona el proper 18 de juny?
Bueno, és molt fàcil, entrant a la pàgina web de losriussona.cat o a llista de llars i es poden comprar totes les entrades. En posta ubicades estan físicament a la cafeteria La Trato i no s'acabaran les entrades perquè l'espai és molt ampli i hi cap molta gent. Per tant, animem a tots que siguen amb postins, amb postines, ebrencs i no ebrencs, que vaig siguent el dia 18 a Amposta a veure el Riussona i a escoltar molts artistes, com Pepet i Marienta, entre un d'ells. Moltes gràcies, Ramon, i fins la propera, que m'ho apunto per parlar de festes majors d'Amposta. Perfecte.